La Revolució Francesa, primera part. Començarem parlant de la caiguda de l'antic règim. La França del segle XVIII tenia una economia realment molt malmesa. N'hi havia un gran dèficit de l'Hisenda, la guerra amb Anglaterra per Amèrica, França havia recolzat a les colònies rebeldes, aquelles 13 colònies que volien separar-se de la metròpoli. Allò va suposar unes despeses importants. Continua una societat estamental, a un grup privilegiat molt potent i molt fort i un grup no privilegiat totalment submesos. A més, a la crisi econòmica es va afegir el derma del mesa i l'especulació del blat per la noblesa, pensant que el blat era l'aliment bàsic de tota la població. I a més, el rei, el monarca Lluís XVI, cada vegada tenia menys suport del poble. En aquesta situació arribem a l'any 1789, al maig. El monarca convoca estats generals. El rei volia solucionar això. El rei intenta convèncer els privilegiats perquè paguin, però es neguen. Els privilegiats, un dels seus grans privilegis era que estaven exentos de pagar impostos. Els impostos els pagaven no privilegiats. La hisenda francesa estava molt malmesa, necessitaven més ingressos, però els privilegiats volien continuar amb els seus privilegis. Per tant, el rei convoca estats generals que no reunien des de 1614, però no aconseguirà res. Allà el que serà totalment obvi és que hi ha un enfrontament molt greu. Tenim d'una banda rei, noblesa i clergat, que només volien parlar del dèficit i volien un vot per estament. I d'altra banda, dels no privilegiats, n'hi havia un grup cada vegada més nombrós i més poderós que tenia poder econòmic però no el polític, la burgesia. Volien representar aquest grup no privilegiats, el tercer estat que anomenaven. Els no privilegiats eren el 97% de la població i volien transformar el sistema polític. Aquesta burgesia volia, també a més del poder econòmic, volia el poder polític. Però què passava? Que quan anàvem als estats generals, com era un vot per estament, el tercer estat, tot i que eren el 97% de la població, només tenia un vot. En canvi, els altres, sent només un 3%, doncs tenien un vot per al rei, un vot per la noblesa i un vot per clergat. Arribem al mes de juny. Aquí parlarem del jurament del Jo de Pont. El tercer estat es reconstitueix en Assemblea Nacional, és a dir, s'uneixen, fan uns estaments i es conformen com una assemblea. El rei, davant d'aquesta rebel·lió, tanca la sala de reunions. Els del tercer estat busquen una solució i es comença a reunir a la sala de joc de pilota, un frontó. A més, una petita part de la noblesa i del clergat se'ls afegirà. Juraran quedar-se dins fins que no es redacti una nova Constitució. L'Assemblea Nacional passa a anomenar-se Assemblea Constituent, és a dir, cada vegada estan més ben formats, cada vegada tenen una legislació pròpia. El rei, davant d'aquestes pressions, accedirà. Un mes després, el 14 de juliol, el dia de la nació francesa, el dia de la festa nacional francesa, es celebra la presa de la Bastilla. Què va passar? Hem parlat de l'especulació del preu del pa, de l'augment d'un aliment bàsic. A més, circularan per París rumors de que el rei concentrava tropes a les afores de París. Els ciutadans van al símbol reial, a la presó de la Bastilla, que estava al centre de París, ara no queda res, i la van assaltar. Més que una acció militar, el que va ser realment és una acció molt simbòlica. Per primera vegada el poble s'enfrontava al monarca. La família real era forçada a marxar de Versalles, on residien, on està el seu palau, un palau on convivien 10.000 funcionaris en la cort reial, són obligats a traslladar de Versalles a París. Segon apartat, la supressió de l'antic règim. En aquest segon apartat parlarem de dues fases. La primera, de 1789 a 1791, l'Assemblea Constituent. Quin objectiu era d'aquesta assemblea? Recordem que era l'assemblea del tercer estat i alguns nobles i alguns del clergat, destruir l'antic règim. El 26 d'agost de
1789 fan la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà. I el 1791 redacten una Constitució molt inspirada en la Constitució de la Revolució Americana, la Constitució Americana de 1787. I és que la Constitució Americana va ser un impuls per moviments posteriors com aquest de la Revolució Francesa. I aquesta Constitució, perquè veient com s'assemblava molt a l'americana, parlarà d'una monarquia parlamentària, d'una sobirania nacional, si bé a la Constitució Americana no hi ha monarquia, però aquí sí que es parla d'una monarquia nacional, d'una divisió de poders, els tres poders separats, i d'un sufragi, no universal com el que tenim ara, sinó un sufragi censatari. Però bé, era un primer pas per un sufragi universal. A aquesta part de la supressió de l'antirègim arribem a la segona etapa, del 1791 al 1792, Assemblea Legislativa. L'alta burgesia ja volia donar per acabar la revolució, ja havien assolit el seu objectiu, que era el poder polític. Però els grups més baixos, sans culots, no pensaven el mateix. Molts privilegiats comencen a veure la situació de perill que corren allà a París, comencen a migrar i a conspirar des de l'exterior. El propi rei, la família reial, el 1791, de nit, intenta fugir, però avarents són atrapats i són obligats a retornar. Era un pas més a portar Lluís XVI a la guillotina, era un pas més per desconfiar encara més del monarca. I va intentar fugir i el van enxampar. Lluís XVI proposava a l'Assemblea declarar la guerra a Àustria. En realitat, Lluís XVI sabia que Àustria tenia un exèrcit molt més potent i pensava que declarant la guerra França la perderia i les tropes austríaques que volien reposar la monarquia a França no li ajudaria. A l'abril de 1792, Àustria i Prússia declaren la guerra a França. El cap de l'exèrcit austríac amenaça els habitants de París. El 10 d'agost de 1792, la població dels habitants de París assaltaran el Palau de les Tulleries, on estaven els monarques, i aquí arribarà el final de la monarquia i l'establiment de la república. El poble, veient que les tropes austríaques eren una amenaça, que el seu propi rei volia o pretenia una derrota de les seves tropes per tornar al poder polític, assalten el palau i això comportarà el final de la